Incoming. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Repeteixo. Aquí, Peyu. Et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosell. Ho rebo. Brinco, Johnny 5. En aquest de Vallfogona. El búnquer. ...1913, Leipzig, Imperi Alemany. Carl Hermann Long, un farmacèutic de Leipzig, i la seva dona, Johanna Long, tenen dos fills i el tercer està en camí. El 27 d'abril neix en Carl Ludwig, un nen de mirada pura i brillant. Molt brillant, eh? Sí? Quasi ària, dirien alguns. Molt blanc. Sense l'horrodó del mig, tot blanc, quasi bé. L'ull. Quina angúnia! Sí, quin fàstic, eh? Uns ulls tots blancs. Però i molt petit, eh? A la part negra. Sí. Petita, la nina. Aquest nen, en Carl, és el nostre protagonista d'avui. Bueno, són ell i dos germans, però bueno, és ell. Espera't. Què? Perquè no gaire després arriben dos germans més. Carai. En Carl, els seus quatre germans i els seus pares ja no poden viure al petit pis que hi ha a sobre la farmàcia familiar. El 1922 tota la família es trasllada a la casa d'estiu, que és més gran, i passarà a ser la residència permanent. Ah, pensava que anaven a viure sota un pont, però veig no. Que... Ei, la manegen. N'hi ha, eh? La manegen. Aquest em maneja. Aquest sí. En Carl va a l'escola i amb 10 anys s'apunta al gimnàs. Anant amb 10 anys al gimnàs, sí o no? Estem amb això o què? Com ho veiem? Jo estic en desacord. Hi hauria perquè... d'haver una edat mínima, no? Fins que no acabes de créixer. Això t'anava a dir. Perquè tu comences a aixecar peses amb 10 anys i quedes petitó. Clar. Jo vaig quedar petitó, però d'una altra cosa, segurament. No perquè... et veig amb 10 anys anant al gimnàs, no, tampoc. No, ni amb 34, tampoc. El nano té unes qualitats físiques excel·lents. L'escola li va bé, l'institut també, i el gimnàs comença a destacar com a saltador de llargada. Tant és així que entre l'any 1933 i el 1939 guanya cada any el campionat de salt de llargada d'Alemanya. Ostres! Et diré una cosa, és molt maco que un saltador de salt de llargada es digui Long. Sí, ja era ja, com predestinat. Sí, eh? Sí, sí. El 1934 es matricula a la Universitat de Dret de Leipzig i més endavant s'afilia a la Lliga Nacional d'Estudiants Socialistes Alemanys. Yep. Són una mica nazi, eh? Perdona el prejudici, no, perdona el prejudici. No, però perquè has vist molt... aquí Alemanya i socialistes... Clar, socialista i dic, ep, para. No. Sí. La Lliga Nacional d'Estudiants Socialistes Alemanys és una divisió del partit nazi que engloba estudiants universitaris i procura que el partit tingui futures generacions de fanàtics. Sigue. Vinga, anar passant. En Carl és el saltador més prometedor de l'Alemanya nazi. Guanya el campionat de l'Associació Atlètica Aficionada d'Anglaterra i queda tercer al campionat d'Europa a Turí. Se'l comença a conèixer com a Luz Long i se'l projecta com l'esportista de raça ària per excel·lència. Bravo! Muy bien, qué guapo, qué nazi, qué nazi. Oy, qué blanco. Oy, imagina't, una senyora sevillana. Oi, que guapo, que nazi, que harto que és, eh? Que guapo. El Pedro Sánchez, que nazi. No parece ni nazi. No. No parece ni nazi. Parece de aquí. De lo guapo que és, no parece ni nada, parece sevillano. L'any 1936 se celebren els Jocs Olímpics a Berlín. Sí. A Espanya no els vam veure, aquests, eh? No, perquè el 36 no hi havia tele. No. 4.066 esportistes, 3.738 homes i 328 dones. A paritat encara... O sigui, ni posant un zero darrere de les dones, hi ha paritat. No, imagina't. No, que estàs per sota. Competeixen sota l'atenta mirada d'Adolf Hitler. Ep. També una mica de pressió, eh? Si defenses Alemanya en aquell moment com a esportista... Hòstia, ha fallat el penal a l'últim minut. Bueno, doncs, noi... Tranquil, no hi ha pressió. No. Hi ha el pàjaro aquell allà dalt. Ves preparant les maletes. Hitler vol aprofitar aquest esdeveniment mundial per demostrar al món la magnificència, del nazisme i encarrega el seu ministre de propaganda, Joseph Goebbels, un elaborat programa propagandístic. Home, però Hitler, no pots barrejar política i esports. Que no ho saps, això, que ho diuen al Marca. És veritat. Sempre. En Luz Long és el representant ideal d'Alemanya. Blanc, alt, ros, ulls blaus,
i amb una mirada pura i brillant. El seu màxim rival és en G.C. Owens, un atleta afroamericà. Ostres, un nazi contra un afroamericà, però això què és, American History X? El Tercer Reich ha posat totes les seves esperances en els esportistes alemanys, però l'atenció màxima recau sobre en Luz Long, cridat a vèncer a un atleta de color negre. És que si guanya el negre. Bueno, és que clar, és un moment que Hitler tingui les seves... No crec que no s'ho està passant bé ningú. Ni el negre, ni el blanc... Molta suor. El negre, de fet, penso que li sua tot, eh? Sí. Està allà, li han dit que està Hitler allà, a mi què? A mi què, si soy negro. A mi què m'importa? Home, però el dia de la prova, sí, com a atleta nazi, tu t'has de llevar amb cagarrines aquell dia. Home, sí. T'està mirant a Hitler. És com quan anaves a Menudes Estrelles i t'estava mirant en Bertín Osborne. I els teus pares a la grada plorant. Plorant abans de que sortissis ja. Sí. Ploraven molt els pares. Molt! Allà. Sí. Molt! I, bueno, era un nen que sortia a cantar. I anys després, més que han plorat tots els que sortien tant, allà. I tant, perquè com han acabat aquells nens? Bueno, sortien tots a callejeros després. Es disputa la classificació de la prova de salt de llargada, on en Long comença amb un rècord olímpic que li assegura l'accés a la final. Per contra, en Jesse Owens, que acabava de guanyar la medalla d'or en els 100 metres llisos, fa dos salts nuls i només té una oportunitat més per classificar-se per la final. Està cansat. Ah, és molt difícil, no ho aconseguirà pas. Després del segon salt de l'estatunidenc... Estatunidenc... Que complicada aquesta paraula. Després del salt dels Estats Units... Ara. En Luz se li apropa i li comenta que no necessita fer un salt tan ajustat. Ell salta molt més alt dels 7-15 metres exigits per classificar-se i, per tant, es pot permetre deixar més espai i evitar així trepitjar la línia. Si torna a trepitjar la línia, en Jesse quedarà desqualificat. S'ha entès el que passa aquí? Sí, sí, sí. O sigui, en Luz Long, sí, el nazi... Li diu al negre. Li diu al negre. Una mica de lluny, no s'hi acosta gaire, sí, però li diu una mica de lluny. Salta de más lejos. No apures tanto la línia. No toques la línia. Potser no li havien dit que si tocava la línia no valia. T'imagines? Ja. Arriba a la final, eh? Però li ha donat un bon consell. Un consell d'amic li ha donat. Consell de nazi. No trepitgis la línia... Ei, que aviam on acabes. En Jesse Owens li fa cas i en el tercer intent deixa un marge d'uns 10 centímetres respecte a la línia i passa a la final sense cap inconvenient. Respecte, molt de fair play aquí. M'agrada que els rivals es donin consells. S'ajudin, sí, això està molt bé. L'endemà es disputa la final. En Luz Long torna a batre el rècord mundial amb 7,87 metres. De fet, entre els dos saltadors baten el rècord olímpic fins en 5 ocasions. Què dius? Una suor freda baixa per l'esquena d'un Hitler expectant. És el torn de Jesse Owens. En Jesse agafa embranzida i fa un dels millors salts de la seva carrera. Obté una marca de... Aviam. T'has apuntat l'altre o no? 7,87 l'altre. Jesse Owens... 8,06 metres, guanya la medalla d'or. Silenci sepulcral a l'Olímpic de Berlín. Són els pares del negre. Al costat de Hitler, eh? Sí, sí. Bueno, i així va començar la Segona Guerra Mundial, no? En Luz encaixa la derrota esportivament i tot seguit felicita el nou campió mundial. L'agafa de la mà i tots dos caminen fins a la tribuna principal de l'estadi i saluden els espectadors. Ai, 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 ai. Fuera! Ai, en Hitler, quan arribis a casa, que ja t'ho he dit jo, que no et barregessis amb aquest tipus de gent. És que anava amb nazis sempre, al final l'han matat. Home, no. Okay. Aquest gest, diguem-ne que no és gens apreciat per les autoritats nazis. Era d'esperar. Però sí, pel mateix Jesse, plenament conscient del risc que el seu rival ha assumit. A partir d'aquest moment neix una gran amistat entre els dos atletes, tot i que no tornaran a competir ni a veure's mai més. Els Jocs Olímpics de Berlín passen a la història com l'intent fallit de Hitler d'utilitzar-los per demostrar les seves teories sobre la superioritat racial ària. Finalment, l'atleta més popular dels Jocs és en Jesse Owens, que guanya les proves dels 100 metres, 200 metres, 4 per 100 metres, que no sé quina prova és aquesta. És relleus, no? Relleus, ah, vale. I salt de llargada. I es guanya la simpatia del públic alemany. Hitler es nega a donar la mà a Owens, però cal dir també que el president dels Estats Units, Franklin Roosevelt, tampoc convida l'atleta a les celebracions a la Casa Blanca. Ah! Quin és més nazi aquí? Home! Però què dius?
Nazis uns, nazis els altres, eh? Sí, noi. O sigui, que t'ha guanyat 4 medalles d'or en Jesse, eh? I no el convides a la Casa Blanca, eh? Bueno, és la Casa Blanca. És, la, és, blanc, és que ja ho diu el nom, eh? La Casa Blanca. Sí, sí, sí. Quan en Jesse torna als Estats Units amb 4 medalles d'or, el Sarró comprova que al seu país natal ningú el rep amb honors. La seva vida, a partir d'aleshores, no serà gaire diferent de la resta de la població negra. Molt alegre, aquesta música. Molt alegre, sí, per lo que s'ha dit, bastant alegre, sí. Sí, sí. Després dels Jocs del 1936, estem parlant d'Alemanya, eh? Ho dic perquè ningú... Sí, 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 no, no, això... Hòstia, Espanya. Després dels Jocs de 1936, sí, sí, no, hòstia, no eren jocs. Jocs més raros. Eren jocs no, molt no, raros. No eren. En Luz es manté invicta en totes les competicions de salt de llargada en què competeix durant els gairebé 2 anys següents. Durant aquest temps, obté el rècord europeu de salt de llargada amb 7 metres i 90 centímetres. Mm. Després de retirar-se de l'esport d'elit, en Luz es llicencia en dret, aprova l'examen estatal i rep el doctorat amb la tesi La direcció i supervisió de l'esport per part de l'Estat. Sí. Apunta tu per si te'l vols llegir, la tesi aquesta. Mira, és el que ara faré quan acabem el programa, me la baixo en PDF. Sí, sembla interessant, eh? Direcció i supervisió de l'esport per part de l'Estat. Molt bé. El 1940 es trasllada a Hamburg, on treballa com a advocat al jutjat laboral. Allà s'uneix el partit nazi amb el número de membre 8.051.702. Com el número de súper? Sí, sí, sí. És que I per el teu aniversari sorties a la llista, a la tele. Sortia un pastís en forma d'esvàstica, sí. I van passar els noms per darrere. Els noms de tots els que feien l'aniversari. No, sí, sí, sí. Terrible, terrible. Aquell mateix any coneix la Gisela, d'aquí de Sant Bartomeu del Grau. La d'Operación Triunfo, sí, la de Frozen. La de... Let it go. Bueno, no, ella ho fa. Suéltalo, suéltalo. Ens agrada la Gisela com canta. És d'Andorra, no? És que són moltes preguntes, Jair. Sí. La Gisela de Suéltalo. Sí. És d'Andorra. Ah, aquesta sí, sí. Quina altra hi ha? M'has fet una altra pregunta abans, que no... M'ha passat per alt. No l'he agafat, no he sigut prou ràpid al contestar... I ja era tard. Ja era tard, llavors. Ja he pensat, ja no contestis que ja no s'entendrà. La gent ja sabrà de què ve. En fi. Aquell mateix any coneix la Gisela, una dona preciosa amb qui s'hi casa. No és la d'Andorra. No. És el fill, no és la Gisela, eh? Vull dir que no es casa amb una nena molt petita. Ah, val. No, no. Un any després tenen el seu primer fill. 2 anys més tard neix en Wolfgang, el seu segon fill, que per desgràcia, no cal que poseu l'efecte de so perquè mor durant el primer any de vida. L'abril del 1943, en Luz rep una formació ràpida per operar bateries antiaèries. Un mes més tard, es troba en una unitat aèria al sud d'Itàlia. No para aquí, aquest home. En Luz cada cop té més dubtes sobre el seu punt de compromís amb la causa nazi. De fet, en Jesse explica, anys més tard, que va rebre una carta d'en Luz durant la guerra. Jesse Owens, eh? En Luz li escriu, benvolgut amic Jesse. Tinc por de morir per una causa equivocada. Espero que la meva dona i el meu fill sobrevisquin. Et demano, com a únic amic meu fora d'Alemanya, que els visitis algun dia per explicar-los per què havia de fer això i del meravellós temps que vam passar junts. Luz. Que maco, Peyu. Preciós. Eren amics de cartes. Amics de cartes. D'escriure, sí, no de trobar-se no al bar. Del barri. L'any 1943... Quan Sicília és capturada com a part de l'operació aliada, en Luz, que té rang de caporal, rep un tret a la cuixa durant els combats. A la cuixa, eh? A la cuixa, que no podrà saltar més? No, no. Fa mal a la cuixa, eh? Home, si un cop així, un calmant, segons com te'l fan, ja fa mal. Ja has d'anar a l'hospital. Imagina't una bala. 4 dies més tard i capturat pels britànics, en Luz Long mor desagnat a conseqüència de les seves ferides. No fotis. Sí, senyor. Pensava que arribaria vell, aquest home. No hi arriba. Tant en Leipzig... Perdó, què és aquesta música? Que s'ha mort. Bueno, però no li van posar aquesta música, per favor. Perquè... Jo el meu enterro la podeu posar, si voleu. Sí? Sí. Tant a Leipzig, la seva ciutat natal, com a Múnich, hi ha carrers que porten el seu nom. Per si et ve de gust anar-hi a passejar algun dia, Jair, sí, ho sàpigues. Quan acabi de llegir la seva tesi doctoral, vale, i escoltar aquesta cançó, hi vaig. 30 anys després, en Jesse Owens viatja a Alemanya per conèixer la família de qui va ser el seu gran amic. Es troba amb en Kai Long, el fill d'en Luz, del qual serà padrí el dia del seu casament. Que maco.
En Jesse Owens va ser el gran triomfador dels Jocs Olímpics de 1936, però el comportament exemplar d'en Luz, en assessorar a Owens, va fer que fos guardonat a títol pòstum amb la primera medalla Pierre de Coubertin. Una medalla especial només atorgada a aquells que demostren el seu veritable caràcter esportiu durant els Jocs Olímpics. Està molt bé. És com per pena, no? Sí, és un premi de merda. De quan merda. No pots guanyar la medalla. Sí. Pues mira, li donarem el guanyar de Coubertin, no? Com sí. El tio aquell que no arribava, no? El de la piscina. Qui de la piscina? Ah, sí, és veritat, aquell que fotia aquelles braçades que... Era, com si era el que es movia més, sí, corporalment, i el que avançava menys. Eh? Era molt estrany. Era molt estrany. Com es deia? No me'n recordo. No sé. No era sé. Molt mític, però era com si en Jesse Owens l'haguessis agafat i haguessis tirat una piscina. En fi, amb paraules de Jesse Owens es podrien fondre totes les medalles d'or que vaig guanyar i no valdrien res davant l'amistat de 24 quirats que vaig fer amb Luz Long. Oh, preciós. En Jesse va morir el 31 de març del 1980 de càncer de pulmó després de fumar-se un paquet al dia durant els darrers 35 anys. Carai! Imagina si no arriba a fumar. Ah? Que surt de l'estadi, del salt. Escolta, aquí el teniu. Guaita'l. Aviam, ensenya'm la foto. Luz Long. Molt bé. Fent la salutació nazi mentre salta. Saltava. Eh? Fixa't, eh? Amb l'esquerra, per això. Sí, és curiós, però... Però potser si no hagués fet la salutació nazi, que és arribat més lluny. Que està fent... Aviam. Està fent el millor salt de llargada i ha saltat més alt que qualsevol salt que haguem pogut fer nosaltres dos junts. I és de llargada, eh? Sí, sí, no és sí, d'altura, no, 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 no. És que jo saltant amb el llit elàstic dels meus fills no arribo tan amunt. Imagina't. Com ho fan, això? És curiosíssim. No ho sé. Salt de llargada també és una disciplina que dius, aviam, què estem fent? I allò que fan, això, el salt de llargada? Sí. És un salt? Sí. Però llavors hi ha aquell que fa molt riure. El triple salt. El triple salt, aquell em fa molt riure a mi. Perquè els dos primers són com, sí, fan una mica de pena, no? Sí. És que estàs fent, està com ballant, no? Sí. Fa llavors, dos salts... I es tira de cul a i terra. I es tira de cul a terra. Però et compta el peu, no? Arriba, no, compta el cul. I després, no, compta l'últim forat de sorra que has deixat. Si en aquell moment, per algú, se te'n va la mà un metro i mig enrere, sí, allò és el que compta. Ah, sí? La marca que queda més enrere. Si caus amb el clatell enrere, o sigui, si et desmalles l'aire... No, sí, no vale. No vale. Perdoni, que està mort. És igual, no vale. Compta, vale. Està aquí. I vaja. Després hi ha els de la perxa, que jo això ja és un bon apart, lo de la perxa. No, ho intentarem. Aquest any hi haurà Olimpiades. Sí? Sí, ara el juliol, de fet, les estan fent ja. S'estan fent i ens estem perdent tot. Quan han començat, no me'n recordo. No sé quin horari és. Quin horari és? On són? No sé quina hora ho fan. És a Japó. És ara, quan acabem d'aquí, anem a un bar a mirar-ho. Ara ho anirem a mirar. M'agrada el salt d'alçada, que és allò que salten d'esquenes, que no m'he atrevit mai a fer, perquè penso, i si ara salto i treuen la colxoneta, què? Que aquí ho... Clar. És que és salt de molta confiança. Molta confiança! Tu vas d'esquena. Clar. Aquest. I després hi ha una cosa que, coneixent-te tu, sé que desaprovaràs com a esport, que és la marxa. Ah, no. Allò, jo el primer cop que els vaig veure vaig pensar que eren els Paralímpics. Que tenia els braços curts. Sí, dic, no sé. Dic, que corren raro aquesta gent. Què els hi passa? No sé. En fi. Sí. Pots preguntar això, si vols. Preguntem-ho. Preguntem-ho perquè espero que la gent del búnquer valori l'esportivitat d'aquest senyor, tot i ser part del partit nazi. En fi, Luz Long és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Sembla... No se li perdona. No se li perdona que sigui una mica nazi, però va tenir el gesto, va tenir una amistat amb el Owens, no? Jo no hi era, a l'Alemanya nazi, no. Per tant no puc dir què hagués fet i què no. Està en contra de tots els meus ideals, els ideals nazis. Però troba-t'hi allà al mig. Troba-t'hi i digue-li que no a Hitler. Ah, amic. En fi, no us ha agradat en Luz Long? A mi em cau bé aquest tio. Bueno, no li volen. Doncs res, escolta, moita, l'últim salt de la seva vida. Vinga, cap a terra. A terra del búnquer. En fi, Neus, aquí has deixat... Aquesta gent tan intolerant que has deixat entrar avui al búnquer. Doncs tenim gent de Navarcles... Ho he dit bé, eh? Sí, Navarcles, de Santa Coloma de Farners i de Vidreres. Molt bé. Aquí tenim a la Joana, que diu que vol explicar una experiència titulada Atrapats a Praga. Home, sí. Bé.
I a més, un altre adjectiu posaria. Atrapats i abandonats. A Praga. A Praga. Mira, tot aniré ràpid. És una història llarga, però procuraré anar de presseta. Perfecte. Jo ja em poso en moda a escoltar. Vaig a recolzar-me bé a la cadira. No, va començar la història per culpa de TV3. Espera, que em torno a incorporar un moment. S'anima tot, eh? No, que no sortim escaldats aquí. Que va fer un concurs que es deia, no us en recordareu, perquè, bueno, sí, sí. El savi. I el portava el Toni Soler. El Toni Soler. Toni Soler. I agafeu-vos a l'Oriol Junqueras. Ah, sí, home, sí, i tant, home, era el programa d'història. Sí, això es deia El Savi, aquell programa? El Savi, sí, jo diria que es deia El Savi, perquè ho patrocinava Sapiens, la revista Sapiens. Jo, senyora, com que la comprava, quan tenia les butlletes que sortien als concursos. Bé, doncs vaig participar en aquest concurs que parlaven del president Companys. D'acord. Tractava de coses d'aquestes sempre, les històries, i quan el van agafar els nazis, tornem als nazis... Es deia, disculpi, El Favorit es deia el programa. Perdó, doncs, El Favorit. No era El Savi. Bueno, no passa res, no. El Savi i El Sapiens. El Favorit, Oriol Junqueras i Toni Soler. Exacte. I aleshores el capítol aquell tractava d'en president Companys quan el van agafar els nazis i el van portar a Espanya. D'acord, el premi era un viatge a París. De moment Praga no ha aparegut. No. Era un viatge a París, però a París jo hi havia anat. No és que hagi viatjat gaire, però a París hi havíem anat amb el meu marit. Este ya lo tengo, senyores. I vaig dir, exacte, i els hi vaig dir molt amablement, eren molt amables les de TV3 i les de l'agència, podem canviar-los per Praga? Tant de bo no ho hagués dit. Per la P, el que fes a París ve Praga. Exacte, vaig pensar, no hi haurà problema. I sí, vam anar a Praga, perfecte, 3 dies, divendres, dissabte i diumenge, perfecte, va fer una nevada d'aquelles del segle, que ni inclús els d'allà no se'n recordaven d'una nevada i tal. Bé, arriba diumenge i cap a l'aeroport. Sortia l'avió a les 5 de la tarda directe a Barcelona, perquè aquest era el tracte. Vam arribar a Barcelona, Praga, Praga, Barcelona. Bé, hi havia neu a la pista, però tampoc no tanta, per un país que està acostumat a tenir molta neu. Sí. Sí, ens vam col·locar a l'avió, però ens vam embarcar cap allà a les 9. 4 hores allà a l'aeroport, perquè es veien problemes. Sí. Jo es veia, no?, que la gent anava amunt i avall. Bé, cap allà a les 9 embarquem. Molt bé, es pugen a dalt de l'avió, tanquen les portes, arrenquen els motors. Ai, ai. Després d'una estona de parlar-s'ho molt, que sí, no sé què, allà es veia que hi havia alguna cosa que no anava. Bueno, allà ens vam estar 3 hores a dintre l'avió. Sense enlairar-se. Sense enlairar-se. Amb moltes corregudes amunt i avall i la gent molt nerviosa. Home, no tranquil·litza d'entrada. No tranquil·litza gens. Érem 145 passatgers. La gent es va anar posant molt nerviosa i a última hora, les pistes es veien netes, A última hora ve un senyor, que ja era més senyor que els que hi havien per allà a l'avió, més de, diguéssim, de categoria, i ens diuen que baixem de l'avió, que l'avió no se'n pot anar, no pot arrencar perquè no. La gent es va amotinar. Ens vam enfadar moltíssim, perquè dèiem que es podia sortir perquè no hi havia neu a les pistes. No, però, com se diuen els que condueixen? Els pilots. Els pilots i tota la gent que mana a l'avió, deien que no es veu, que ells no se n'anaven a aquella hora. I què han de saber els pilots? Sí, exacte. Faci-li cas a aquesta senyora. Ara, ells no se que li ha tocat un regal a TV3. Exacte. Ells no se n'anaven. I aleshores, doncs, la gent com més així, més tranquil·leta, va baixar. I va sortir. Però és que no érem tan tranquil·lets, ens vam amotinar a l'avió, vam trucar a l'ambaixada. Ui, com s'està complicant la història per moments. Sí, de debò. Vam trucar, l'ambaixada no hi era, perquè era a les 12 de la nit i ja no hi havia ningú a l'ambaixada. Si a les 3 de la tarda ja no hi són, per favor. Són funcionaris. Exacte. Bé, a la gent ens vam començar a escalfar molt, hi havia un grup que era molt fort, i aquí no ens movem. Bueno. Al cap d'una bona estona veiem que pugen soldats amb metralladores. Ui. Home, clar, els havien dit ja una senyora exaltada de TV3. Sí. Amb metralladores. Aleshores, clar, jo ràpidament li dic al meu marit, va, anem. Sí. Aixequem-se i ens n'anem. Però hi van haver encara més valents que jo. Home. I els van arrossegar. Els arrossegaven pel passadís de l'avió. Bueno, pel·lícules, sabeu les pel·lícules que a vegades hem vist? Bueno, no, les pel·lícules, l'1 d'octubre, també ho hem vist en persona. També, exactament, sí, també hi era jo. Bé, doncs aleshores... Convidada per TV3, Em fa il·lusionar a Mer, l'1 d'octubre. Aleshores, sí, vam baixar, i jo vaig ser de les últimes a baixar. I què va passar? Que quan baixem i ens anem per aquells passadissos que hi ha als aeroports, que allò no ho acabes mai, el de la metralladora el portava darrere.
us ho prometo, vaig passar molta por. Perquè vaig pensar, aquesta gent havia sigut comunista. Sí. Jo què sé com estan, eren molt antipaticots tots. Clar. Eren molt antipaticots. Ens miraven amb una mirada com de matança, eh? Vull dir, una cosa de dir, què esteu fent aquí aquestes hores, desgraciats. Bueno, vam estar per tots els... Jo amb el tio de la metralladora darrere ho vaig passar molt malament, ens van atendre molt malament, vam estar tota la nit tirats a l'aeroport, no ens van obrir ni una porta d'aquelles dels VIPs. Una sala de VIPs, res. Però allà es va fer també un grupet de gent, sí. Hi ha gent que de seguida diu, vale, vale, farem això. Agafin un avió a primera hora del matí de demà, del dilluns, i se'n van a Viena. I de Viena a Barcelona i vam dir no. No, perquè aleshores hi havia unes maletes. Que nosaltres no hem pagat, però no volem fer-ho. No volem. I allà va ser un grup molt maco, eh? Hi havia advocats i la gent que parlava més bé l'anglès. Vam poder parlar amb els de darrere del taulell, que eren molt antipàtics, també us ho haig de dir, molt. Sí. No ens van oferir ni un got d'aigua, havies d'anar a comprar totes les maquinetes i tots per terra. I aleshores, com que aquest grup va fer pressió, hem sortit als diaris, després el diari ja us l'ensenyaré. Sí, sí, vam sortir al diari atrapados en Praga, o abandonados en Praga. En Praga, molt érem bé, 145 persones. No, home, de moment... No tots eren de TV3, eh? Només era vostè. Només nosaltres de TV3, clar. De moment, només una estrella, TripAdvisor, a Praga. A Praga, sí, sí. Pel tracte rebut. Sí, sí, sí. No, va acabar per això. Com va acabar això? Gràcies a aquest conjunt de gent que va ser forta, sí, que no ens n'anàvem a Viena. Doncs anàvem a Viena. Llavors, mira que és maco, Viena. Sí, sí, però nosaltres havíem d'anar a Barcelona perquè l'endemà treballàvem. Clar, era un diumenge, això, eh? Clar, això era un diumenge i havia sigut dilluns tot això. Era de dia que ja estàvem encara intentant arreglar-ho. Sí. I aleshores ens van dir, doncs miri, els que no volen anar a Viena, ara vindrà un cotxe, que això es va arreglar una mica. Vindrà un cotxe, els portarà a un hotel de 5 estrelles i allà dormiran aquesta nit, perquè vam passar una nit a terra, superant en aquest hotel de 5 estrelles i l'endemà doncs els vindrem a buscar a l'aeroport i els portem a Barcelona. Tot pagat, eh? Sí, només faltaria. No, només faltaria que no ens ho haguessin pagat, això, per l'amor de Déu. Escolta, jo no soc de la companyia aèria, només preguntava, eh? Per favor, allà us va organitzar un amotinament també en els passadissos aquells. No hi ha dret com ens van tractar. I això ho van voler arreglar. Molt bé, molt bé. I aleshores vam arribar a Barcelona doncs el dimarts. En vol directe. I vam perdre, en un vol directe, i vam perdre 2 dies de feina, el meu marit i jo. I l'altre problema que teníem eren les maletes. Les maletes. Que no s'acaba aquí, això. No us ho perdeu. És que això va ser molt fort, també. Agafes, desapareix el meu marit. Desapareix? Sí, desapareix. I se'n va a buscar les maletes. I comença a entrar per passadissos d'allà, que no es pot passar. Perquè en un aeroport tu no pots entrar a buscar maletes, no, perquè està tot tancat. No, està tot tancat. Aquello estava tot obert. Tot obert. I el meu marit va anar a aquell lloc que hi havia les maletes i va agafar les dues nostres maletes. Molt bé, que encara després de la guerra que vam tenir tot plegat, no ens van ametrallar. Bueno. Vam tenir les maletes i vam marxar al cap de 2 dies. I ara sempre que hi ha algú que toca els collons a Praga, li diuen català. El català. El català. El català. Dos de TV3. Molt bé, home, me n'alegro que acabés bé la història, almenys. Bé, doncs, gent de Navarcles, de Santa Coloma de Farners, de Vidreres, però malauradament no ha vingut ningú de Grats. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Die Berge, die sind mein Zuhause, da ist es wirklich wunderschön. Mein Schatz, die Berge musst du sehen. Que com et pots barallar? Com pots barallar amb ningú a Àustria? Ah, si tot el rato sona aquesta música. Gras! Si hagués sonat aquesta música amb aquesta dona que està tan enfadada, sí, segurament no hagués passat. Hagués estat a Viena. Graz és una ciutat situada a Àustria i és la segona més poblada. Té 270.000 habitants i per la ciutat hi travessa el riu Mur i té un centre històric tan bonic que va ser declarat Patrimoni de la Humanitat. Bé. Molt bé. He buscat què es podia fer a Graz i tenim la sort de poder tenir algunes activitats preparades, com per exemple anar a un museu que es diu Kunsthaus Graz, que costa uns 11,44 euros. Què és aquest? Si costa 11,44, no és uns 11,44. No, he dit uns? Sí. Ah, sí, sí. No, sí, uns 11,44. Sí. No, uns 12... No, perquè si no, vale. si no caus bé, te fan 45. Uns 11,44. Tu no pots, Neus, no pots anar a un lloc i dir quan val, i et diran uns 11,44. Aproximadament. No. Bueno, o també pots recórrer la ciutat a peu durant 2 hores a partir de 307,70 euros. Però què és tancar-la a peu?
2 hores a peu i et van pagar 307 euros. Amb un guia, almenys, penso. No deia res. Uita, tu miro, allà hi és, però, que diu, ho veus, 307. Però diu, recorrido a pie 2 hores per gras. A partir de 307... Per grup, Per grup. Que això és, surt a 3 euros per barba, Per però grup, si som, diu que són grups de 8. Ah, doncs així pica una mica més car. Molt bé. Bueno. Què? No, no, bé. Dura 2 hores, s'accepten portar mòbil... No, això és una cosa, jo no pagaria mai per fer això. No, però què vol dir això, a peu 2 hores amb el sol, allà i sobre pagant? Perquè te deuen dir, mira, vés per aquí, vés per allà. No, no, a mi m'agrada el meu ritme. Sí. A part dels museus i centres històrics bonics, Graz també té un crematori. S'ha de tenir de tot. Sí, home. Aquest crematori, del qual no sé el nom, és notícia perquè l'any 2012 es va incendiar. Un crematori que s'incendia. Clar, que poètic. Què ha de fer? Bueno, és que... I la raó va ser l'intent de cremar el cos d'una dona de 200 quilos. Hòstia de Déu. La notícia diu que la dona pesava més de 200 quilos i que tenia un tamaño en consonancia. Bueno, hi va haver una polèmica aquí a Espanya, crec que era algun lloc de València, que hi havia un crematori que es van negar a cremar els obesos, Sí, vaig parlar aquí, justament. Sí, ho vas dir, tu, Neus, això? Mira, veus com t'escolto? Ai, molt bé, gràcies, que maco. Bueno, doncs que aquesta dona tenia un volum... Considerable, sí. El fet és que la van posar a cremar... És que sona com si fos una barbacoa, no? Sí. Bueno, no hi tinc gaire el tema. I el volum de la dona va bloquejar els filtres de ventilació del forn i va fer que la temperatura pugés fins als 300 graus, segons expliquen els responsables. Minuts després d'iniciar-se la cremació de la dona, la càmera va començar a reescalfar-se i encara que els treballadors van desendollar la màquina de seguida, el fum negre que procedia del filtre va començar a estendre's per la instal·lació. És elèctric, allò? Aquella... No ho sé, però... No sé, desenxufa, però si va... Desenxufa, tu! Ja treu, aquella furtó, Sí. Sí. Això, fatal. Els bombers que van anar a apagar el foc van sortir coberts d'una capa de greix negre, com de quitrà, diu, que anava, era procedent del cadàver de la difunta. Oi, Neus. Ja podria dubtar informacions, ja sé. Però bé, jo us dono tota la informació. Segueixo. Sembla que va ser una feina complicada perquè hi havia una capa d'aïllament molt bona que cobria les parets del crematori. Que ja és fumut, coi, que també es cremi un crematori. Bueno, és que... Ja, clar, es juga amb foc, no juguis amb foc. Però és el més probable, clar. Sí. Sembla que hi ha un programa de ràdio que ja no s'emet, que es deia Polvo Eres, no sé si sabeu de què va això. No. Polvo Eres, i que parla de les peripècies que viuen algunes persones ja mortes, i d'allà he pogut saber que el greix és un combustible d'allò més potent i que quan s'ha cremat el cos, el greix continua cremant i és molt difícil apagar-lo. Afegeix aquesta persona, que us diré perquè ja no s'emet, perquè no s'emet el programa ja, jo, perquè us ho dic com ho ha dit ella, que cualquiera que haya hecho una barbacoa sabe con facilidad... con qué facilidad prende la grasa de las chuletas. Bueno, és que passa amb el pollastre, sobretot, amb el xai, que té molt de greix. Quan cau la gota de greix a la brasa, llavors fa flama cap amunt. Sí. Però és bona la comparació? Aquí entre tu i un xai, molta diferència no hi ha, Neus, a nivell de cremar-se. No hi ha. Bueno, a nivell de cremar-se... No sé. No. Tu has, fots una persona sobre una barbacoa i... fa molt de flama. Depèn del greix de la persona. Clar. Oberta pel mig tal qual, Sí, en canal. Sí. Si la faries així, una persona la faries així, oberta en canal. Una persona jo la faria voltar. A quarts. La faria voltar. Sí, és veritat. Amb una llimona a la boca. No cal la llimona, però amb brasa, banda i banda, i anar girant. Sí. Jo crec que és la millor manera. Jo crec que sí. Bueno, els bombers de Graz... Has de fer tot allò tenint-hi al voltant o el motoret, Sí, un motoret. Què la vols fer, el vapor? No. Quin fàstic, el vapor, una persona, Peyu, que desagradable. Com si el vapor no fos, tot és desagradable, que esteu dient. A la brasa jo crec que... Algú faria, algú faci. Res, els bombers de Graz van mostrar el seu desacord amb el fet de que no s'hi mirin gens a l'hora de cremar cossos i que si tenen grans dimensions, doncs que els aportin a Berna. A Berna els poden cremar. El forn és més gros.
Sí, que és veritat. Sí, anem sí. a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Vinga, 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 vinga. A veure què és el que pesa. Ah, que bé! Ostres! Uita. Peyu, cada dia estàs més fort. Bueno, perquè avui té una de cruiximents. Gràcies. Quan arriba a casa, aquest dia. Ai. Sempre. Sempre cau aquest tomata. Sempre cau. És el pack de conserves Ferrer per fer paella d'arròs o per fer una mica de fideuà, que porta dos pots de fumet i un pot de tomàquet triturat natural, que això s'ho emportarà... Bueno, 2 litres de fumet perquè encerti la cançó de la Neus. Vaig ben perdut, jo. Jo també. Em solidaritzo amb el públic. Ara sí, una mica, Sí? Ep, ep! Jarabe de palo, però la cançó... Jarabe de palo, però la cançó... A veure, Jarabe de palo, una mica moment, més, a veure si sap dir la cançó, Neus. Jarabe de palo, de moment ho has encertat. Sí. Ets qui s'hi acosta més. Sí, diu, sí, que ho és. Per ti daria la vida. Com? No. Por ti daria la vida. Por ti daria la vida, però no... No... Bueno, ja està bé. La cançó ja bé, sí. Es diu Agua, i això ho ha endevinat sí. l'Adrià, de Santa Coloma de Farners. Un aplaudiment per ell i per la Neus. Vinga. Venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. El búnquer. Hola, bunkaires. Mira, que estic passejant el gust i just m'acabo de trobar uns nens xerrant. I un nen els està explicant als seus amics que avui havia picat un altre nen a l'escola i que per justificar-ho a la professora li havia dit «Pues que a ver, yo voy a karate, y si no uso lo que aprendo, ¿cómo lo explico a mis padres que están pagando para nada?». Bueno, què penseu sobre la superjustificació? Vinga, gràcies. Aviam, a veure... A veure, si aneu arts marcials, sí. Primer que et diu el profe, si és un profe com demana, esto no lo utilices para pegar nunca, eh? Clar. És per defensar-te. És per defensar-se. Però karate o què? Com va això? El karate què? Vaya pregunta. El karate què? El karate què? Les arts marcials? No tinc ni idea, jo no sé mai arts marcials. El karate és arts marcials? Sí, clar. És una de les arts marcials? Una de les arts marcials, que són moltes. Són moltes o no? Sí, no sé, taekwondo, judo... Taekwondo, tot són judo, arts marcials, vale, no? O sigui, el genèric és arts marcials. Correcte. I d'aquí pengen karate, judo, taekwondo... Jiu-jitsu... Sumo... No, sumo? Ostres, bona pregunta. El sumo és un art marcial? No ho sé. Li perdem el respecte al sumo perquè veiem aquells dos hambus sí. amb bolquers sí. i ens sí. pensem que és una farsa. Però I jo no. crec que és una cosa super respectable. N'hi ha que són hiperfamosos, que cobren molts bueno, diners, eh? Com en Cristiano Ronaldo d'allà, sí, eh? Sí. Gent, grans professionals sí, del sumo. Sí, sí, sí. No, arts marcials. Amb un dietista que controla que no s'aprimin. Ara? Sí. Què fas menjant quinoa? Que no té, no, que tens partit d'aquí una hora. Bueno, tot una hamburguesa, va dir. No sé si es diu partit allò. No, bueno, diu lluita. Tens un bolo. Un bolo, una rodona d'aquelles que no pot sortir. Una rodona d'aquelles. Que... Hi ha molta cerimònia, tiren sal, sí. Abans. Ah, tiren sal? No sé. Això aquí, al principi, els tiren sal sumo, per darrere, el sumo. Ah, sí, no ho he vist, això. I de poc. Molt bé. Perquè t'entri l'ull, hosti, tu. Sí. Quin mal. S'ha de tirar l'altre fora de la rodona. És el que sí, sé jo. Sí, l'has de fer fora. L'agafes allà pel... Escolta, sí. Karate, no el feu servir si no és per defensar-vos, ja està. No, clar. És el primer que et diuen. A més, si tu ets determinat cinturó de karate d'art marcial, no pots picar ningú perquè estàs considerat arma blanca, que és una consideració que et posa. Tu ets arma blanca. Ah, sí? Sí, jo tenia un amic, jugàvem a futbol, i va haver una tangana típica, i el tio, que era el més fort de tots, evidentment, li deien, però tio, ajuda'ns. No, que soy arma blanca, yo no quiero volver al talego. Hòstia. Era un tio que sempre havies de ser amic d'ella, ja t'ho dic ara també. Però no picava mai. No podia, perquè era delicte. Hòstia. Ostres, però que fort. I no pot dir, jo aquell dia, aquella classe, no vaig escoltar. Ell només li vaig veure una vegada fotre-li un clatellot a un tio. Sí, però clar. Pam!
pam, el clatellot va caure a terra, l'altra persona. Sí, sí, sec, pam. Però va dir, això ho puc fer. Això ho puc fer. Que... Clatellot a l'orella. Hòstia. Bueno, no sé. Apunteu al nen. No us piqueu, no us piqueu. Apunteu al nen a... pintura, al nen a pintura. En Marc de Navarcles té una pregunta. A veure. Sí, és ràpid i curta. Vinga. L'Stevie Wonder va néixer amb una mirada pura i brillant? Doncs no sé. Perquè Stevie Wonder és cec de naixement o és cec adquirit? Ara t'ho busco. Busca Stevie Wonder, posa Stevie Wonder sec. Aquí al Google. I ui, ui. I no sé què sortirà. Per exemple, en Ray Charles, que també de sec, va néixer que s'hi veia, però després es va quedar sec. Això ha de fer molta ràbia, perquè això... si no ho saps, dius, uita, no sé què hi ha, bueno. Però... Bons pianistes els dos, per ui, cert. Ui, tant. Què? Ui, fa mala pinta, eh? Què? No pinta bé? No. Va néixer prematur, 6 setmanes abans, va haver de ser traslladat a la incubadora i l'ambient allà, que era molt ric en oxigen, va impedir que es desenvolupessin bé les retines i el va deixar sec. Per massa tant, oxigen, eh? Sec de naixement. Bueno, va veure de l'habitació a la incubadora. I ja no va veure va més. Va veure el passillo aquell i ja està. El passillo i fora. Pobre Stevie, des d'aquí una abraçada. Scalf, sí. Stevie Wonder, que no ha vist mai. Per tant, jo crec que mirada pura i brillant sempre, que encara la té, no? Va néixer amb la mirada pura i brillant. Però llavors el van ficar a l'incubadora i va aquest problema d'oxigen i va perdre la mirada en pura i brillant molt ràpidament. Sí, seria vaja, això. El resum seria aquest. Grans discos que ha gravat. El Búnquer. El programa que t'alegra les nits a Catalunya Ràdio. Escalf. Ei, bona, Jair, Peyu, Neu, sóc en Joan de Girona. Tu, alguna vegada heu vist una farmàcia recarregar en gènere? Perquè jo no. Sí. Jo sí. Sí? Allà, sí? Sí. A més, el malparit aparcava allà a la plaça Francesc Macià. Una època que vaig treballar en una altra ràdio. Ah, sí, sí. A la plaça Francesc Macià. Sí, hi ha una farmàcia molt grossa. Buscava aparcament i allà a la Rodona hi ha una farmàcia molt grossa. Pues hi havia un tio que sempre aparcava la furgoneta i descarregava medicaments i parava allà en doble fila. I a vegades jo estava aparcat i volia marxar i ell no es movia perquè estava descarregant medicaments. Ai, t'havia aparcat davant i no et deixava sortir. No em deixava sortir. O a vegades volies aparcar a un lloc i ell ho estava tapant perquè es quedava al mig sense maniobrar ni res i es deixava allà i ho tapava tot. I porta tot, eh? Tota la droga allà. Bueno, tota la droga. No, drogues. Cada casa deu tenir el seu repartidor. Vull dir que el que porta aspirina és poder no porta crema solar, dic jo. Els dels preservatius. Porta tot de preservatius. És el que t'ha vingut al cap. D'una farmàcia. D'una farmàcia. Bueno... Mira què anava a dir, ibuprofenos, eh? Sí, sí. No, però vull dir... És que m'imagino m'imagino a veure qui és que porta els preservatius. Doncs i deu haver-hi la farmàcia i després el de l'oficina de joventut, que sempre tenen condons per tot arreu. La gent que treballa l'oficina de joventut, no coneixeu cap persona? No, no conec ningú de l'oficina de joventut. L'oficina de joventut què és, per començar? A veure, un educador social, Els educadors socials van amb condons a les butxaques? Sí, sí, fan... Colles, com jo fa rato que vaig de perdut per aquí. Un tràfic, fan un tràfic de condons. Però sempre què? Tenen. Té condons. Però, però que condons. Això són personals. Sense venir a cuento de res. No, tu estàs perquè... parlant amb un educador social i et dono. Sí. És que ho trobo una mica violent. No, sí, i amb una capseta fins i tot. Té, però aviam, condons. Home, sí, però que això ho estem pagant a tots els catalans i això està destinat als nanos joves. Al jovent, sí. Però te'ls donen a tu. Ma, perquè jo encara sóc jovent. Però això... Però a veure, un moment, això no, un moment. Això no es pot tolerar. No, però jo perquè tinc una amiga... Que ja. Oh, ja. Que aviam, ho és, sí. Què? Què és? Educadora és social educadora o jove? És psicòloga i sí. Està treballant amb tot això. Amb tot això dels condons. I té molts de condons i ella no els utilitza tan bueno, sovint és que ella com no voldria. Els ha d'utilitzar, ella. Clar que no, si són per repartir. Escolta, si tu treballes una fàbrica de paper, agafes una mica de paper... No. S'està fent que no amb molts amanellos per allà darrere, eh? Jo a casa tenia Colacao i Fosquitos. Sí. Perquè la meva mare treballava a Nutrexpa. Doncs no ho pot agafar-ho. Que sí que tenia punts, cordons, se'n tenia uns punts. A veure, aviam. Això és una altra cosa. Si ells com a empresa tenen establert un sistema... Cordons segur que en té, perquè té una de condons que no sé pas... I dale, no que no estic entenent per no això. Que us diré una cosa, us explicaré una cosa d'això dels condons. Aviam. Em sembla que us ho vaig explicar, però així tothom ho sent. Vaig anar, aquesta noia em va donar aquests condons, sí. D'acord? Em va dir, fes-ho servir. Clar, no els vaig fer servir. Ja me'n recordo d'això que vas explicar. Clar, perquè tu ho saps, però la gent no, perquè us vaig explicar així en confiança. Bueno, Neus, la gent...
jo, si jo ho sé, la gent probablement que ens escolta no ens escolten un dia. No! I mai més. Poder també ho saben ja. Que no, Peyu, que t'ho vaig explicar mentre sopàvem. Ah, sí? Sí. Jo crec que es va explicar aquí, això, eh? No, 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 perquè vaig pensar... Aviam, el públic hauria de saber. Explica la història, sisplau, sí, perquè m'estic posant nerviós. Que vaig anar a un banc i sí, aquells condons que em van donar... Això es va explicar aquí. Sí o no? Sí. No, no veus com vale, no? Vale, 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 vale. Perquè vaig pensar, ho vaig explicar un dia perquè... Perquè això sí que és explica, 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 sí, explica, explica. Vaig anar a un banc a firmar coses importants, a fer de persona important. Sí, sí. Aquesta noia m'havia donat aquests condons que, per mala sort, no vaig fer servir. Sí. I els tenia allà, bueno, i ja està. Bueno, per mala sort o per bona sort, no sabem amb qui els haguessis fet servir. Bueno, clar, depèn, sí. Total, això. I vaig anar a firmar coses importants i em va dir, mira, si vols firmar això, tal. I jo vaig anar per agafar el boli de dins de la meva bossa. I mentre jo estava agafant el boli, el senyor del banc em va dir també, si vol, pot firmar això del Pack Family. I jo va ser treure el boli i treure tots els condons que tenia allà sense voler. Quina, el senyor. Quina quantitat estem parlant? No, dos. Dos. Eren dos condons, ja, però no hi feien res allà en aquell banc, eh? En, no, el, en un banc de pensions, tu no pots tirar condons. No, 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 no. I menys no, si t'estan dient que si vols un Pack Family. No. Senyor, no vull un Pack Family, clar, perquè, clar, clar, perquè clar, li estigui aquí dient... Bé, sí, bé, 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 bé. Aquesta és la meva anècdota que els dono. Amb els condons. I... Molt bé, bueno, no sé si hem respost algun tipus de pregunta. No, hem generat no, sí, sí, molts, no sé, molts enigmes. No sé quina era la pregunta. La farmàcia, hem vist ah, sí, carregant... Ah, sí, sí, jo he vist gent carregant i descarregant a la farmàcia. Pregunteu-me a mi si teniu algun dubte. Sí. L'Eloi d'Arenys de Mar té una pregunta. Sí, hola. Bé, és més una, una reflexió. A veure, què penseu. No creieu que si no fóssim catalans, fóssim qualsevol altra cosa, ja seríem independents i ja ens haguéssim desempallegat de la rèmora, que ja sabeu? La rèmora. Què n'opineu? Però el caràcter continua sent de català, o sigui... Sí, sí, o sigui, el tema és aquest, no? Si vale, no fóssim vale, catalans, caràcter, que tindríem un altre tarannà, com tot, en fi... Però llavors potser seríem diferents, ja no voldries independitzar-te, no? Clar. Perquè tindries un país que seria... Bueno, no sé, no sé, no sé. Quina filosofia. Sí. És complicat. És complicat. Tot el que no és la realitat és de difícil d'analitzar. Per exemple, fóssim macedonis, per què voldríem la independència? Si ja seríem en un país molt maco, com és Macedònia. Mhm. Si fossis... Si fossis... Xipriota. Sí, sí, anava a dir de Múrcia. Ah! De Múrcia? Sí. No voldries pas l'independència, no, de Múrcia. Ja estàs bé. Ja estàs bé, sí, a Espanya. Clar, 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 clar. Però, noi, això... Però els agrada molt reafirmar-ho, que són allà d'Espanya. Això, sí, sí, això són caràcters. Igual si el nostre caràcter no canviés i canviés un altre caràcter, tampoc voldríem independitzar-nos. Ah, sí? Estem parlant d'Espanya. Ah, sí, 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 sí. Ja t'he entès, no, no, ja t'he entès. D'acord. Ja està, ja està. Ai, Déu. Bueno, aquest programa barrejar esport i política... No, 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 no. No, no, no ho farem. No, ho farem no, no, més. No. Som catalans i ens ha tocat aquesta creu. Ja està, ja està. Sí, i és cada dia, eh? Sí, sí, sí. Ja està. De dilluns a diumenge. 2020, Osona, Catalunya. Neix el búnquer. I altres programes moren de tuberculosi. Hola, bona nit. Amb la lletra dels Segadors diu endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Però la Santa Espina, referint-se a Catalunya, diu que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Llavors, què hem de fer amb aquesta ufanitat? Què és aquest autoodi, amb aquesta contradicció? Jo tinc dues propostes per resoldre-ho. Una és que ens quedem amb la Santa Espina ja d'una vegada per totes. O canviem la lletra dels Segadors i diem... en darrere aquesta gent, puta Espanya i puta França, que no rima, però deu ser el que vol dir en realitat i queda el dilema resolt. No m'havia parat a pensar mai que la ufanitat pot ser positiva i negativa al mateix temps, no? Es pot veure des de les dues perspectives. Darrere aquesta gent tan ufana. És que a mi sempre ho he trobat estrany, perquè gent tan ufana, gent que és ferma, no? Gent que està molt bé, no? Contenta, sí, gent contenta. Sí. Però una sí, ufanitat d'una... No, la ufanitat no pot ofendre. No? Ui, que ets molt ufà. Això no l'havíem dit mai a ningú. I aquest gest... Ets molt ufà, m'estàs ofens. Clar. No, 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 jo crec que sigui negatiu. Això no m'ha agradat a mi tampoc, eh? Això d'endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba, que diu que no queda bé, la puta Espanya i puta França. Endarrere aquesta gent, puta Espanya i puta França. Sí, clar, quadre de síl·labes de l'hòstia. Sí, queda molt millor, tio. Endarrere... T'imagines cantant això? Ai, al Parlament, allà.
Tots... No, al Parlament encara, en uns Jocs Olímpics. Ah, sí, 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 sí. Una final contra França. Contra França! Sí, sí, sí. Això seria espectacular. On darrere aquesta... No, perquè que estic, moment, estic fent un altre puesto. És que és... Endarrere aquesta gent, puta França i puta Espanya. Queda perfecte. Bueno, és no t'agrada? No t'agrada? És que jo quan he sentit no queda bé, ja, el meu cap ja ha fet directament el... i he vist que no quedava bé. És veritat. Sí que queda bé. No, perquè, no, que ho fem com els nens petits. Neus. Neus, Neus, que l'himne d'Espanya és lo. Ja ho sé. Ja vull ho dir, sé. Que no hem d'anar gaire... Ja. Gaire lluny per superar-ho. Queda bé i punto. Ja està. Ja està. Vinga, ja està, ja està. I poder dir aquestes barbaritats en un himne, doncs, doncs mola que t'hi caga. Home, home. Bé, ha de venir en Platini a posar-te una medalla i acabes de cantar puta França. Perfecte, perfecte. En Jordi de Sant Andreu de la Barca té una pregunta. Sí, hola, bones. Quina és la vegada que heu ficat més fort la pota? És la meva pregunta. La pota. La meva ja la sabeu. D'ara, l'acabo d'explicar. No... A tu, a la teva és... Que no, que no és la meva salut, que això passa salut. Per davant, home. Vale. Jo crec que, bueno, ho vaig fer pitjor. És l'anècdota de la meva salut. No ho sé, ja ens l'han fet aquesta pregunta alguna vegada sí. I després arribo a casa i dic, ah, no, va ser aquell dia, ja se m'ha tornat a oblidar. Sí, jo vaig ficar la pota literal una vegada, però no a nivell metafòric, literal. Me'n recordo que caminàvem per la neu amb la meva xicota i no estàvem molt avasats, estàvem a la Vall d'Avui. I vaig ficar un... Ui, perdó, que t'he trepitjat el cap. Està, sí que sí, a la pota, que m'arrenca el cap. Vaig ficar la pota i vaig quedar colgat d'una cama fins a la cintura. Oh, la neu. Déu-n'hi-do! Vaig ficar la pota... Quina angúnia, eh? Sí, sí, sí. Aviam. Vas poder sortir tu sol? Em va ajudar la meva xicota. Si no t'haguessis quedat allà mort? Crec que sí, si hagués anat sol. No! No, a veure, no m'hi vaig esforçar gaire. Igual amb mitja horeta de dedicació hagués aconseguit... És allò que et fa pal, no? Uf, sí, a veure, ajuda'm, que estàs aquí. No mandra, clar, ja està. Gent que posa el peu a dins de la galleda de la fregona. Això no ha passat. Això només ha passat als còmics de Mortadelo. Que no, que sí que passa. I alguna pel·lícula de Chaplin. Sí, home, sí que estàs fregant l'escala, vas baixant, va baixant, i a l'escaló, pum... Què dius, home? Això t'ha passat, tu? Jo el que busco és que fregui escales, jo. Clar, sí que ha passat, es veu que ha passat, no ho sé. Sí, home, n'hi ha d'anar cap endarrere, bim, ja està, ja hi és. Perdoneu, no, és que no freguen mai una escala. Ah, doncs no has fregat mai una escala? Mai. Però és que les escales s'han de fregar cap amunt, escombrar cap avall i fregar cap amunt. Però, home... Perquè si no, què deixes, la fregona a fora? Has d'arribar a casa per poder guardar la fregona. Però depèn de quines escales... Tu surts de casa, escombres i puges fregant. Mira, sort que s'ha acabat el programa, eh? Perquè de veritat que esteu insuportables. Home, jo volia batús aquí. Notícia d'última hora, fa escassos minuts s'ha inaugurat el Fòrum Universal de les Cultures. Esteu contents? Teniu entrades ja? Feu com jo, que vaig comprar un pack de 3 perquè em vaig il·luminar, no? I em vaig haver de llançar dues. Un esdeveniment internacional fet a Barcelona, eh? Aquest conjunt d'exposicions, espectacles i conferències tindrà el desenvolupament sostenible, la pau i la diversitat cultural com a eixos centrals. Però no us espanteu si no podeu aconseguir l'entrada aquests primers dies perquè el Fòrum Universal, o el Fòrum de les Cultures de Barcelona, durarà ni més ni menys que 141 dies. Oh! Teniu temps. Sí, aquest ajuntament sí que està fent les coses bé. Ara. Això serà molt ben parit. Podeu anar a veure tranquil·lament els guerrers de Xiang, eh? Que només n'hi ha tres, eh? L'altre són miralls. Apa, ho deixem aquí. Tornem, com sempre, a les 10 al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Bravo! Adéu-siau! Adéu-siau! Hey, aquí Jair Domínguez. Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.